Pep Alomà ha dimitit avui a hora baixa com a segon entrenador del Mallorca. Ha assegurat a IB3 que no se sentia a gust amb el seu rol al club. Ja té substitut. Aquest home, Vicente Ngonga, és el nou ajudant del Nano Soler. Bon vespre, nou terratrèmol al Mallorca, en aquest cas en el cos tècnic. Les males relacions entre el Nano Soler i Pep Alomà han acabat amb la dimissió del segon entrenador. Avui de matí Alomà encara ha participat de l'entrenament de l'equip, però avui a hora baixa ja no ha comparegut a la ciutat esportiva. Som Bibiloni, seguint el detall, la darrera hora d'aquest cas ha estat el nostre company Toni Sorell. Toni, bon vespre. Bon vespre, Toni. I de, sí, el que es presumia com una hora baixa de tranquil·litat en aquesta ciutat esportiva, Antonio Asensio, el que ens deixa, sens dubte, la notícia del dia. Pep Alomà ha decidit dimitir com a segon entrenador i també preparador físic de la primera plantilla del Reial Mallorca. I això que avui de matí hem vist el poble entrenar amb absoluta normalitat. Tot i que hem de dir que les úniques imatges que hem pogut captar de Pep Alomà juntament amb el Nano Soler són aquestes, quan donaven les primeres instruccions a l'equip. Després, el Nano Soler ha compartit moments de complicitat amb Miqui Garro, l'entrenador de porters, i també amb Xim López, un dels preparadors físics de la plantilla. El Mallorca, això sí, ha reaccionat aviat en aquesta decisió de Pep Alomà, que ha dit que no es trobava a gust a l'equip com a segon entrenador, que no hi havia pràcticament sintonia amb Miquel, el Nano Soler, i com dèiem, el Mallorca i sobretot Miquel Àngel Nadal han actuat amb rapidesa i s'ha fitxat a un ex-mallorquinista i també ex-entrenador del filial com és Vicente Ngonga. Ngonga ha acceptat aquest càrrec amb il·lusió i per tant serà el nou relleu de Pep Alomà a les banquetes del Real Mallorca fent companyia a Miquel, el Nano Soler.